Fa unes 30 tardors, algú va plantar una llavor en un pati. No sé qui va dir que era un llimoner, una noguera o potser una pomera. En realitat, ningú sabia quin arbre anava a créixer allà. Però amb els anys, el tronc i les seves fulles es van fer grans i un dia, de les seves branques, van començar a créixer objectes estranys. Ningú entenia per què d'aquest singular arbre brollaven bolígrafs, rodets fotogràfics i rodetes de bicicleta. Tothom estava confús. Feia molt de temps que esperaven els seus fruits i així poder veure i compartir junts el seu suc. Llavors, algú va dir que tenia una idea. Per molt rars que fossin els objectes, es podien esprémer igualment i extreure la seva essència. Tots els veïns i veïnes del pati es van posar mans a l'obra. Van començar amb els bolígrafs. Els van analitzar fixament i van veure que les seves mans tenien la possibilitat de potenciar la paraula. A través de recitals, cercles de lectura, tallers d'escriptura i Sant Jordis diferents, la gent va aconseguir connectar entre ella i, a la vegada, transportar-se a una altra realitat allunyada de les preocupacions del dia a dia. Després van arribar els rodets fotogràfics. Amb els seus laboratoris d'investigació i pràctica creativa, van poder immortalitzar cada moment gràcies al poder de la fotografia i del cinema. A poc van adquirir uns ulls de llum que la permetien captar la vida amb un color especial i molt més enfocats amb la realitat. Finalment, van veure que les rodetes podien ser d'una gran utilitat per donar suport a tots els amics i amigues del pati, que junts estaven construint infinites propostes per enfortir l'arbre i lluitar perquè molts altres bolígrafs i rodets creixessin pel món. Amb el temps, van veure en aquell arbre l'esperança de crear una ombra que protegís els veïns i veïnes del barri del sol abraçador de la ciutat, un punt de trobada on aprendre, divertir-se i créixer conjuntament. I així vam aprendre que si la vida no et dona llimones, regenera i esprem el que sigui, que alguna cosa sortirà. Perquè aquí, llimonades en sobren.